Llibre de Job, capítol 27, versets de l'1 al 23. Desè poema de Job. Job continua així el seu discurs. Sóc innocent. Pel Déu vivent que em nega la justícia, pel Totpoderós que m'omple d'amargor, juro que, mentre em quedi un glob de vida i conservi als meus narius l'alè de Déu, els meus llavis no diran res d'injust, ni amb la llengua trairé la veritat. Lluny de mi donar-vos la raó. Defensaré la meva innocència mentre visqui. M'aferro fermament a la meva justícia. Cap dels meus dies no increpa el meu cor. Que el meu enemic acabi com l'impiu i el qui s'alça contra mi com el malvat. Quina esperança té l'impiu quan Déu li talla el fil de la vida? Escolta Déu el seu clam quan l'angoixa li cau al damunt? Si hagués fruït del Totpoderós, hauria invocat Déu en tot moment. Conec el destí del malvat. Jo us mostraré el poder de Déu. No vull amagar els designis del Totpoderós. I si tots vosaltres ja els heu comprovat, per què feu sermons sense sentit? Que Déu reserva al malvat l'herència que el tirà rep del Totpoderós. Si té molts fills, l'espasa els matarà. No tastarà el pa de la seva descendència. La pesta enterrarà els supervivents i les viudes no els podran ni plorar. Encara que acumuli plata com la pols i amuntegui vestits com qui apilona argila, serà el just i es posarà aquesta roba, el fidel, i fruirà d'aquella plata. Construeix la seva casa com un capoll d'arna, com una cabana que es fa un guardatermes. S'adorm ric, però és ja al final, quan obre els ulls, tot s'ha esfumat. El terror l'atrapa com la riuada. De nit se l'emporta un temporal. El vent de llevant l'alça i l'empeny, l'arrenca de casa seva amb violència. El sacseja sense compassió mentre ell intenta evitar els seus embats. Li cauen al damunt els seus cops. Xiula darrere seu on s'abulla que es trobi.